diguem el nom del qui ens pensa enllà de la nostra por. Si topem a les palpentes amb aquest estrany cec, on, si no en el buit i en el no-res, fonamentarem la nostra vida. Provarem d'alçar en la sorra el palau perillós dels nostres somnis i aprendrem aquesta lliçó humil al llarg de tot el temps del cansament, que sols així som lliures de combatre per l'última victòria damunt l'esglai. Uns trets a l'aire com a fi de treva i la guerra segueix el seu curs. Que cansat estic de la meva covarda vella, tan salvatge terra, i com m'agradaria de lluny. Trepitjant una capa de neu de més de 50 centímetres, mostrem un coratge sobrehumà per fugir de tot perill. A cada sotrac, la sang brolla de la nostra carn esquinçada, encetada, putrefacta. Som en un camp de concentració que han fet a la platja d'Argelers. Les persones grans i els ferits tenen problemes de salut. N'hi ha que decideixen llançar-se al mar, suïcidar-se. He vist dones mortes i dones destinades al crematori. I els seus fills agafats a les faldilles amb el cap cot. I el fum dels crematoris. I les cendres. Aquesta mort que afrontaré plàcidament i serenament dignifica. Moriré estimant-te. I el darrer pensament serà per tu i els meus fills en memòria a Catalunya. Te besa el teu espòs, Lluís. La nova és escueta, condemnat a mort. Han portat a terme una venjança irracional. Tot el que possiblement podria dir-te va dins d'aquestes línies. T'estima, Salvador Puig Antic. Salut i anarquia.